Número 3. Expedient 1636/2020. Proposta d'aprovació de la modificació del reglament d'ajudes econòmiques de serveis socials de l'Ajuntament de Sant Cebrera. Marc Gabonet. Nosaltres tenim aquesta modificació i l'objectiu bàsic és autoritzar el reglament. És un reglament que la darrera revisió es va fer en el 2015 i com tots som conscients, la situació social i econòmica ha variat molt, més que mai ara, malauradament, i bueno, hem fet la modificació d'un parell d'articles perquè les sol·licituds siguin més àgils, tant per les persones que la demanen com per els tràmits. Hem modificat gairebé 16 articles, qualcun d'ells, com és per exemple l'article número 12, que és més contundent, s'ha fet per agilitzar els tràmits, perquè com el van trobar quan analitzàvem que hi havia molta documentació que estava duplicada, i això, o sigui, que no ho feien les persones que anaven a un lloc a l'altre a cercar. I bueno, hi ha altres articles que ha estat una adequació del vocabulari emplenat, perquè sí que dins del món social pues, canvia molt el vocabulari per fer-lo més correcte i més igualitari, i a qualsevol article just s'ha modificat qualque concepte per fer-lo actual. Si voleu que comentem qualque article que anar per un, som 7, i si no tinc molt de temps, no sé si pot fer això objectiu. Gràcies, Marga. Només una cosa, que les dies comissions formatives, molt pares diuen una cosa, i com un govern, tot bo. Les dies comissions formatives, molt pares diuen que sobretot era una modificació per agilitzar els tràmits que hi havia d'haver, i quan s'utilitzaven, quan vam dir que ja m'ho miraria, estudiaríem un poc, així ho hem fet, vam estar mirant un poc, però que sí que m'ha quedat molta atenció i de fer cop anar amb la informació com si se podia agilitzar, no? I coses. Però vam començar a dir, aquí on diu, ha de dir, aquí on diu, ha de dir. No veiem quin dia és que hi ha concepte que agilitzar en els canvis que s'estaria fent. Ara sí que m'ho està aclarit, són punts que arrel de millorar, de aconseguir igualtat, que sempre estem xerrant, doncs, eren canvis, però clar, mos estudiaven tots els punts i no trobàvem aquest punt. És veritat que el punt número 12 és el que estableix que sigui un poquet més ràpid. I la veritat és que, bueno, teníem aquest dubte. Sí, tenim un dubte, encara un poquet més gros, que no sabem si això està bé o no està bé. I a veure què penseu vosaltres. A l'article 10, 10.6, diu, expressament, la resolució de la concessió d'ajuda depèn del regidor o regidora de l'àrea de benestar social o del Pal de Valdesa. 10.6? No en els canvis, els articles, els guanyats articles. 10.6. De com dir? En el punt, article 10.6, la resolució de la concessió d'ajuda depèn del regidor o regidora de l'àrea de benestar social o del Pal de Valdesa. Bueno, això és perquè quan la treballadora social fa la valoració, ¿vale?, què passa? La intervenció que se mira si està correcta a partir de les ordenances, si seguim tot el que l'ordenança està dictat, passa perquè la regidora firmi la conformitat de la prestació de l'ajuda. Però no la valoració. No la valoració, sinó la resolució. Exacte, la resolució. No sé si m'he explicat. Quan se fa la valoració... El millor hauria estat un poc més... Entraria un poc més en aquest article, ja que podien ser modificacions, però feia una modificació aquí on diu que digui, o on simplement expliqui aquest cas. És a dir, una vegada has fet aquestes valoracions oportunes per a les persones, tant el regidor com a la valdesa, llibrant la concessió. Crec que també hauria estat una millor interessant. Res, afegir, més que res perquè no hi pugui haver cap a l'altre, perquè així com està, no diu res de valoració. Expressament diu això. La valoració mai és política, la valoració sempre és estètica. La resolució sempre és política. No, totalment igual. Ho diuen que vénen els seus punts anteriors. Que hauria de donar per fer, perquè ho diuen els procediments normalitzats, les ajudes,
s'ha de fer un registre d'entrada, un preu de 15 dies hàbils. Sí, és la mateixa que diu que... Va, en el punt 5, just a l'anterior, que diu el treballador social emetrà informe que proposarà la concessió o no de l'ajuda sol·licitada, i en tot cas de la quantia. Després, la resolució, bé, passa per intervenció, que diu si és correcte o no en funció de l'ordenança que tenim, i la... Jo no vull que m'ho dono per suposat, que realment és així, perquè si jo fos regidor no voldries que prengués la determinació de si ajuda o no. Només dic, ja que fèiem aquestes modificacions, que hagués estat també bé en aquest punt, afegiria això. Punto. No faig ni cap crítica ni res. Sí, és a dir, això ho deixo per altres. És a dir, tu me dius, el punt 5 posa que exactament treballador social informa del que proposa la concessió. Perfecte. Però que toca. Però estàs dit que al final són... Però és que després, la concessió de l'ajuda depèn de la regidora. És a dir, si tens els informes, si tu tens els informes positius i el regidor considera que no l'ha de firmar, ho posa aquí, no ho estic inventant jo. És a dir, ho diu claríssim, la resolució de la concessió d'ajuda depèn de la regidora de la Bordesa. Si m'he pregunta si els informes són favorables, que si no els ajuda, i el regidor no vol firmar, A veure, també et dic que se pot donar aquesta opció, no? Jo no dic que sigui favorable o no. Només estic dient que ja que ho fem aquesta modificació, és on pogut incloure l'aclariment d'aquest punt. No estic cercant les possibilitats, ni estic dient res. Dic que estaria bé s'aclarir-ho. Ja està, res més. Del moment que un tècnic fa una resolució com a regidor, si la resolució és favorable, crec que no hi ha lloc de la negació de firmar. I a més quan xerran de lluny... Totalment d'acord amb tu, però se pot donar el cas. Que tenc els meus dubtes que se pugui donar el cas de que un... Quan tu tenen, tenc els dubtes, no sé, però d'on se taula els dubtes, jo. No, da igual, ho deixo. També dic que sigui el punt, ja està. No porta fer res, no vull fer ni més discurs ni res. No és una crítica, no res. Era, ja que se millorava, considerava que en aquest punt s'hagués pogut millorar. Ja està, punt, vull dir, no és el que ho més. El Partit Popular votarà totalment a favor de tot el que sigui elegirà, agilitzar i donar les ajudes a qualsevol persona necessitada d'aquest municipi. Gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies. Jo vaig per endavant. Primer de tot, volem donar una bona a la regidora, perquè volem que és un home, bona feina, el que has fet, Marga. Evidentment, ho votarem a favor, donant tot el nostre suport. També tinc una cosa que només un dubte, ben igual que en Jaume, és un dubte, no és per ser xas, però si gol, en cas, així que va al gran. L'article número 13, allà on diu revocació de les ajudes, expliqueu en tres punts, és perquè s'hauran de revocar aquestes ajudes, però no diu que hauran de... o no deixa clar que hauran de tornar tot fes, hauran de tornar aquestes ajudes. Aquí. Clar, la revocació, jo entenc que du per conseqüències de devolució, o sigui, han començat a cobrar una ajuda i ho han estat amb una finalitat que no fa per ser que li han donat l'ajuda. Aleshores, la pregunta és, aquesta devolució hauria de ser en retroactivitat, crec, i no estaria de més posar-lo aquí també, perquè les obligacions de les persones beneficiàries en el abans penúltim punt posen reintegrar els imports concedits quan no s'apliquin per les finalitats per les quals han estat concedides. Però això és un punt que es com, que ho posa com a obligació de beneficiari. Val. Aquí se dona per l'obrir que hi té obligació a tornar-los, però després no hi ha el lloc, diguéssim, que deixi clar l'obligació en el vostre article de revocació d'ajudes ni expliqueu com s'haurien de retornar aquests deutes. Sí, t'agraeixo l'aportació. Sí que t'ho vull fer una petita aclaració. Que en el que va a funció de les ajudes, si vos fixeu, ara és una caire informativa per tots els... Vos fixeu quan som senants dos, que era bastant clar per quin tipus d'ajudes se dona, si és per ajudes de lloguer, si és per ajudes de llibres, a transport, això. Vull dir, la majoria d'ajudes, antes de
de donar la prestació ja de dues, per si és el cas de lloguer, pues, els atrassos. I dic, sí que és vera que pot ser que no s'ha allargat, però molt aviat directament se fa l'ingrés en el compte corrent que ells duen. Vull dir, no, de vegades no passa, la majoria de vegades no passa per les mans el dobles en metàl·lic, sinó que se fa l'ingrés en el deute que té la persona. Però en casos com hipoteques, en casos com lloguers, etcètera, sí, etcètera. O sigui, casos que sí que passaran per les mans. Són relativament pocs i solen ser casos urgents, com per exemple, una persona que diu, mira, pues ara necessit pagar un taxi o un bus perquè tinc coses al metge i no tinc. Clar. En aquest moment són ajudes urgents, sí que li dones, i pues has de tenir aquesta part de confiança, aquesta part social, que no és dur, que te duguin l'estiquet, com que l'han empleat aquests 12 euros que li han donat per anar i tornar al metge. Són molt, molt petites les quantitats que se donen en metàl·lic, un i dos, sense tenir antes el document que digui que aquella persona té una necessitat, un deute o... No, t'entenc. Necessita aclarir tot. Sí, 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 t'entenc, no t'ho vols dir. Clar, però si comptes, en aquest cas, per exemple, que ells han de tornar aquest obrer, com ho fareu? Quina via que fareu per comunicar-vos, per fer-vos amb aquest obrer, com perquè no surt especialitat? Va, tens raó, no surt, bueno, normalment són estar dins d'esplada, però bueno. Perquè una cosa per aquí, de confiança, bueno, en temes d'Ajuntament i... Ja és difícil, és difícil per això. Confiança, també. És un punt que no us ho votaríem a favor, evidentment, però si en el pròxim plenari podeu tornar-ho això, amb aquest punt, diguéssim, aclarim com i fareu com a tot bé, que quedi bastant més clar tot, també ho demanaríem, per favor. Va, l'estudiarem. Ja està. Bernat? Per cap dubte, contra el fumar marrat, l'aprovació de la modificació, permet pensar que ets un bo fent feina, te vull donar la senyora bona, no trobem punt a res, ja que cada cas és particular i se podria fer d'una manera diferent a una altra, això ho tenim clar, i volia posar un exemple allà on diu ajudes per l'atenció de situacions d'urgent i greu necessitat que no puguin ser ateses per cap del concepte previst en l'epígraf anterior. Ha de dir, ajudes per l'atenció de situacions d'urgent i greu necessitat que no puguin ser ateses per cap del concepte previst en l'epígraf anterior. I altre B, beques per programes d'inserció laboral. Per nosaltres, l'essència és això, poder modificar per agilitzar qualsevol tràmit a les persones que ho necessitin. Enhorabona i votarem a favor. Molt bé, Francesc. Jaume? Sí. Jaume? Sí. Vols fer una pregunta de manera... Sí. Per concluir, per fer. Sí, sí. Té que vol i no té que vol. No, sí. No sé. És que no sé si aquest reglament sí. També és aplicable per escollir totes les persones que estan fent feina en aquell moment i n'esperaran a sumar. Sí, ho dic perquè sé que vaig xerrar amb ella per una persona en qüestió, i una mare diu, bueno, és una de les persones que ha d'estar empadronada, com un dintre meros. I ell llegit, després va llegint exactament, posa excepció de les persones acollides amb recursos de llogament institucional, infants, tenen ser uns en situació d'extrema pobresa, situació d'urgència. Això és aplicable en aquestes, en aquest tipus de persones, també. Claro, sí, perquè ja m'ha dit que està empadronada, no estem empadronada, però estem pot ja no he tenit postcontat també, claro. Però clar, llegint això sí que... I volia saber si totes les persones seleccionades que es podran sumar s'anaven amb aquest reglament, sí? Sí, sí, correcte. Gràcies per nosaltres volem agrair a la nostra companya, Ana Marga Bonet, tota la feina que s'ha fet amb aquesta modificació, perquè hem anat contra el rellotge, perquè la situació des dia a dia, com tots sabeu, és molt dura. Per nosaltres és fonamental l'article 3.7, que diu que l'Ajuntament de Sant Cervera aconseguirà a les persones que compleixen els requisits les ajudes econòmiques per al següent concepte, suport a la integració sociolaboral. Això és el que estem fent en Atsuma, cobrir unes necessitats bàsiques de moltes persones i ja no només a nivell econòmic, sinó a nivell social, de poder-se sentir integrades a un altre pic a lo que és el poble. Així que, Marga, moltíssimes gràcies, moltes gràcies als partits de l'oposició. No poden deixar damunt de la taula això, jo crec que el terme revocació ja vol dir tornar i bueno, estem en una situació, ja vos dic, que hem de provar això i és una eina que hem de menester per fer feina cada dia. Així que Marga, vull que donis la nostra enhorabona a tot el Departament de Serveis Socials perquè ja que ha estat una feina molt complicada
perquè el dia a dia també mos menja de feina, així que moltíssimes gràcies i gràcies a tots els portavous dels partits. Així que passant a votació, si vols sempre bé, aquest punt número 3, vots a favor? Unanimitat, perfecte.